Un home de Vic mata la seva exparella, sent aquesta la primera víctima mortal a Osona per violència masclista del 2019. Èxit d'una vaga general històrica que atura mig país. A banda, una bala de goma causa la pèrdua d'un ull d'un jove de Vic la mateixa nit. La Policia Nacional escorcolla l'oficina de Vic de viatges alemany, podent estar aquest escorcoll vinculat amb el de l'Associació Catalana de Municipis. Un gol d'Abde al minut 95 dona la victòria a l'AS Manlleu en un partit difícil davant la Guineueta. L'Ajuntament de Vic ha convocat una concentració silenciosa aquest dilluns a les 12 del migdia a la plaça Major en contra de la violència de gènere i per mostrar el condol davant l'assassinat d'una dona que ha tingut lloc aquest diumenge a la ciutat. Els Mossos d'Esquadra detenien aquest diumenge un home com a presumpte autor de la mort de la seva exparella. L'avís del succés es produïa pels voltants de la 1 del migdia quan la policia catalana era informada que hi havia una dona morta a l'interior d'un pis de la capital d'Osona. En desplaçar-se fins al lloc, els agents van trobar el cos de la dona que presentava signes clars de violència. Seguidament, els Mossos van procedir a detenir l'exparella de la víctima, un home de 29 anys i de nacionalitat equatoriana. Per la ciutat avui és una notícia trista haver de donar una notícia de que torna a haver-hi una dona doncs, que ha estat brutalment assassinada, senzillament una dona que per un assassinat d'un atac de gènere doncs, ha perdut la vida. Per nosaltres és el primer cop a la ciutat, vol dir que és una notícia trista, però ho és tant pel fet de que ha passat a la nostra ciutat com perquè es repeteix altra vegada doncs, aquest atac a les dones. Nosaltres sempre estarem en contra d'aquestes brutalitats, en contra d'aquest atac a la dona i lluitarem perquè les noves generacions i en general doncs, tothom respecti sobretot el que és la vida de la dona. La Divisió d'Investigació Criminal de la Secció Central dels Mossos d'Esquadra s'ocupa de la investigació sota tutela del jutjat de Guàrdia de Vic. D'altra banda, la xarxa feminista d'Osona i el Lluçanès també ha organitzat una concentració sota el lema Prou feminicidis, ni a Vic ni enlloc, aquest dilluns a 8:15 del vespre, també a la plaça. Ens volem vives i lliures de masclisme. No volem ni una víctima més a Vic, ni a Osona, ni enlloc. Prou feminicidis. La d'aquest diumenge significa la primera víctima per violència masclista a Osona aquest 2019 i la setena a tot Catalunya. Les reaccions de la setmana passada a la sentència del Tribunal Suprem pel judici del procés van culminar amb una vaga general el divendres 18 d'octubre convocada per la intersindical CSC i la intersindical Alternativa de Catalunya. El seguiment de la vaga va ser majoritari i els dos sindicats l'han considerat com la més gran de la història. On més es va notar el seguiment va ser en el comerç, ja que Vic Comerç va donar-hi suport. Molts dels establiments que van tancar aquest divendres ja ho van fer durant la vaga del passat 21 de febrer. Altres comerços van obrir de forma parcial. Pel que fa a les grans empreses com Bonpreu, també es van adherir a la vaga cessant totalment l'activitat. La vaga general es va unir a l'arribada de les 5 columnes de la Marxa per la Llibertat a Barcelona, que va acabar amb una gran manifestació al centre de la ciutat. La Guàrdia Urbana va xifrar en 525.000 els participants a la manifestació, mentre que els organitzadors van elevar la xifra fins als 750.000. Els participants, que van ocupar principalment el Passeig de Gràcia, la Diagonal i els carrers adjacents, van protestar per la sentència del Tribunal Suprem. La marxa es va desenvolupar en un to reivindicatiu pels drets socials i per la llibertat dels presos polítics empresonats. Els carrers es van omplir d'estelades entre crits de llibertat presos polítics, els carrers seran sempre nostres, fora les forces d'ocupació i vaga general. També es van poder veure pancartes demanant que Catalunya sigui una república independent i contra la sentència del Suprem, entre d'altres. No deixem encara la vaga. Uns carrers més avall, Via Laietana i plaça Urquinaona, es van convertir en una batalla campal amb desenes de barricades amb foc. Els Mossos van informar que els manifestants llançaven pedres i boles d'acer a la línia policial. Durant aquests aldarulls, un jove de Vic de 24 anys va quedar ferit com a conseqüència del tret d'una pilota de goma disparada per la Policia Nacional a plaça Urquinaona.
Va ser traslladat a l'Hospital de Sant Pau, on va ser operat el dissabte. L'impacte de la bola li va perforar l'ull i li va destrossar les parpelles. Ha perdut completament la visió. Agents de la Policia Nacional han entrat aquest dilluns al matí a l'oficina de viatges alemany de la plaça Major de Vic, fent-ne sortir els treballadors per mirar-se els ordinadors. A primera hora, alguns mitjans de comunicació han apuntat que se cercava informació sobre viatges vinculats amb entitats sobiranistes com l'ANC, Òmnium o l'AMI. El director de viatges alemany, però, Xavier Alemany, ha negat a l'equip de Canal Taronja desplaçat a l'oficina que la policia busqués informació sobre aquestes organitzacions. L'alcaldessa de Vic ha parlat de l'entrada d'agents de la Policia Nacional d'aquest dilluns a l'oficina de viatges alemany. És una agència que té una gran trajectòria a la ciutat, fa molts anys que treballa i senzillament fa aquesta feina de portar gent de viatge i sí que sabíem la seva vinculació en el que li encarregaven doncs, aquests viatges doncs, les entitats sobiranistes. És l'única cosa pel que ens sembla que hagi pogut entrar avui la Policia Nacional a fer doncs, escorcolls, si no no entenem cap altra qüestió i llavors tampoc entenem per què tots aquells que tenen contacte amb les entitats sobiranistes són d'alguna manera perseguits i escorcollats d'aquesta manera. L'alcaldessa també ha denunciat la pressió, el control i la pressió que exerceix l'Estat i el món judicial contra el sobiranisme. L'Estat, en el fons, no està escoltant el que li està dient el poble de Catalunya, que les coses no se solucionen amb aquesta repressió, sinó que el que hem de fer és fer política, seure's en una taula, parlar i començar a entendre que aquest tema no desapareixerà per molt que ens vulguin perseguir, repressió, tancar i maltractar. Catalunya voldrà tard o d'hora aconseguir que algú s'assegui a la taula i aconseguir solucionar aquest tema per via doncs, democràtica i política. La Policia Nacional també ha escorcollat aquest dilluns la seu de l'Associació Catalana de Municipis a Barcelona. Els agents busquen indicis de presumpta malversació per part de l'ens municipalista entre els anys 2011 i 2018, quan l'actual conseller d'Interior, Miquel Buch, n'ostentava la presidència. Precisament una de les qüestions que s'investiga és si l'ACM va pagar amb diners públics viatges d'electes a Brussel·les, on en el mes de novembre del 2017 s'havien convocat manifestacions en suport als presos polítics i als exiliats. Fet que podria vincular l'entrada d'agents de la Policia Nacional a viatges alemany amb l'escorcoll per part del mateix cos a la seu de l'ACM. L'actualitat frenètica d'aquests últims dies també té espai per històries més disteses. És el cas de la situació viscuda diumenge en la confluència de la C-17 i la C-25 a Gurb, on centenars de persones van tornar a tallar la circulació després d'una marxa per protestar contra la violència policial i la sentència del procés, que va començar a la plaça de Vic. El punt habitual de protesta d'ençà que es va publicar la sentència es convertia en un inesperat escenari per una parella acabada de casar, que es va veure atrapada enmig de la concentració i que es va apropar fins al foc que tallava la C-17 i la C-25. Tal com es pot veure a les imatges fetes públiques per Atlas, els manifestants van aplaudir i ovacionar la parella demanant-los que es fessin un petó i amb crits de visca els nuvis. L'eufòria es va apoderar del Municipal d'Esports de Manlleu al minut 95 amb el gol d'Abde que donava els 3 punts al conjunt local. Era l'última jugada del partit. El 18 manlleuenc combinava amb Pau Franquesa i amb una conducció des del mig del camp finalitzava amb un potent xut llunyà per fer el 2-1 definitiu al marcador davant la Guinaueta. Ens ha costat una mica, però bueno, ho hem donat tot, s'han buidat els jugadors, si no haguessin guanyat crec que no hagués estat just, però el futbol té això, i bueno, hem donat la volta amb un resultat molt difícil, amb un equip molt difícil, que és guerrillero, que fa faltes, que protesten, que és intens i juga molt directe, i bueno, en futbol hem donat la volta i sobretot amb ganes i amb cor, 12-1. És veritat que al final el partit se'ns ha posat una mica en contra perquè el Manlleu apreta, és un molt bon equip i ha apretat molt. Hem intentat reforçar el centre del camp, hem fet uns canvis en bandes que ens estaven superant, però no ha estat suficient perquè quan ens han empatat hem anat també nosaltres a per la victòria i al final quan tires una moneda a l'aire pot sortir cara com pot sortir creu.
El partit no va ser fàcil per l'AS Manlleu, que veia com els barcelonins s'avançaven al marcador als 30 minuts de joc. El jugador visitant Aldana sorprenia el porter manlleuenc amb un xut de falta llunyà per inaugurar l'electrònic. A partir d'aleshores, i especialment a la segona part, els locals van tenir el control de la pilota i van poder tancar el rival al seu camp en busca de la remuntada. Bueno, hem corregit algunes cosetes que creiem que no feien bé del tot, però bàsicament ha estat intentar motivar-los i fer-los veure que eren millor equip, que canviant alguna coseta a la segona part en pilota i sobretot amb ganes i esperit i es podia girar el partit. I bueno, hem lluitat fins al final i aquest és el Manlleu que nosaltres volem, no? És el Manlleu que jo conec de fa molts anys. Nosaltres hem fet, crec que, un excel·lent primer temps. Crec que hem estat dominadors del primer temps, però és veritat que en el futbol som vasos comunicants i quan un equip baixa una mica l'altre puja, i aquí s'han donat els dos casos, no? Nosaltres hem baixat una mica, el Manlleu ha pujat i ja sabem el difícil que és guanyar camp contrari, el Manlleu aquí apreta molt i al final s'han dut el partit. El gol de Raúl Campayo al minut 87 posava l'empat al marcador i poc després el gol d'Abde capgirava el resultat a favor del Manlleu. Amb la victòria els manlleuencs sumen 9 punts i ascendeixen a la desena posició de Primera Catalana. Per sobre es troba el Vic amb 15 punts a la tercera posició i per sota el Tona amb 5 es troba 14è.